Els mots clau de la història nord-catalana. Avui. Migracions. Les migracions de població sempre han estat nombroses al Pirineu català. Terra de pas i de fronteres més enllà de les invasions successives, el nostre territori va acollir molts nouvinguts, en particular occitans, entre els segles XV i XVII. Com sempre, el 1659 marcà un abans i un després. L'annexió dels comtats catalans a França genera un doble corrent migratori immediat. D'una banda, els rossellonesos que refusen la dominació francesa marxen i s'instal·len al sud de l'Albera. En sentit contrari, els burgesos sudcatalans, que havien col·laborat amb les autoritats franceses, venen a Perpinyà fugint de les represàlies de Madrid. En aquesta època, s'opera també una tercera migració, ja que desembarca a Perpinyà una nova població francesa, sobretot agents de la nova administració. En l'època contemporània, la Catalunya del Nord va conèixer altres migracions importants. El 1939, amb l'exili dels republicans espanyols, i el 1962, amb el repatriment dels francesos d'Algèria.